En el capítol anterior... I això que només us he preguntat com estàveu. És que aquesta esquerra em foten dels nervis. Bé, en Tremós ha expressat un sentiment. Potser aquesta espelpa canyella et relaxa. És per mi? Per tu. No, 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 què fots, imbècil? Sí que relaxes. Però habéis mirado si tiene algún efecto secundario? ¿Qué es lo peor que puede pasar? ¿Recuerdas que siempre dices que quieres asaltar los cielos? Pues en el peor de los casos, podrás hacerlo en persona. ¡Mira! ¡Otro ministerio! ¿Dónde? ¿Dónde? ¡Ah! Joder, Pablo, ha picat les tres veces, eh? Ara esteu molt preocupats pel coronavirus. Però jo em vaig passar la vida cuidant leprosos. I això sí que és fotut, eh? Ui, és que em passo el dia estossegant. Escolta, se't cau el cap a terra quan estossegues? Doncs no tens un problema. Queda't aquí. No surtis per res. I no perdis de vista el rellotge. Ei, sí, ja està, sí. S'ho han passat totalment. Va, que ho estàs fent bé, Chakir. És impossible que, tancat en un traster, ens fotin un merder. Hòstia, s'ha aturat. Ups. Segons hem pogut saber, l'arribada d'una tercera onada de coronavirus a Catalunya ja és la por més estesa entre els membres del govern, només comparable amb la por d'haver de prendre una decisió al respecte. El principal perill seran els dinars familiars de les festes de Nadal, on serà difícil controlar el número de gent i la barreja de diferents grups bombolla. Per evitar el rebrot, s'ha anunciat la creació d'una nova brigada policial d'investigació, els Patges d'Esquadra. I voldria una pilota de futbol, i uns patins, i... I t'has portat bé? Pensa que els Patges ho veiem tot, eh? Doncs sí, ho he aprovat tot. Ah, doncs la família deu estar molt contenta. Suposo que ho celebrareu tots junts, oi? Per cert, quants creus que sereu a dinar el 25? Doncs mira, vindran els avis, els tiets, els cosins... Suposo que uns... 14. 14, dius? Alerta! Tenim un codi 1032, repeteixo, codi 1032. Què dius? No, que així també vols un gos. Au, va, porta't bé, eh? Li posa't la mascareta. Ah, i entrareu per la xamanella? No, tranquil·la. Nosaltres som més de tirar la porta a terra. Sí, sí, bé, és cert que aquest dispositiu està donant molt bons resultats. No arribem a totes les cases. Així que també comptem amb un aparell d'espionatge d'última tecnologia. El madero de Nadal. Es tractaria d'un tió de Nadal amb càmeres de videovigilància i capaç de controlar els incívics que s'assaltin les mesures de confinament. He quedat amb uns col·legues. Tornaré a la una. I una merda a la una. A les 10 a casa. Malauradament, aquest dispositiu encara estaria en fase de proves, ja que alguns efectius haurien caigut en acte de servei. Tío, avellanes i turro. Que soy compañero, coño, agent caigut, agent caigut. Que fort. He guanyat les primàries. Però el candidat hauria d'haver estat en Puigdemont. I per no oblidar-ho, sempre duc amb mi... aquesta fotografia. De mi pensant en Carles. Ai, necessito compartir aquesta alegria amb qui millor m'entén. He guanyat les primàries! Ai, però com no havies de guanyar? Si ets superindependentista i culta i altíssima. Jo sempre havia confiat en tu. I saps per què? Perquè tu i jo som BFF. Best friends forever. No. Borràs, foc a flipa! I si sóc la primera presidenta de la Generalitat? Dona, és que ho seràs.
qui ha de guanyar, si no? L'Aragonès? Però si és més gris que el quadern de Josep Pla. Bueno, i que jo supera a favor de la unitat, eh? Però és que ell no és netament independentista. Gens? Que Esquerra va pactar amb els socialistes a les municipals. Clar, i això ens va obligar a nosaltres a pactar amb els socialistes a la Diputació. I pensem més. Saps qui ens pot animar? Ai, que ja sé per on vas. Que fort! Triomfaràs tant, tia! Uf, espero que no t'inhabiliti. Dona, és que si t'inhabiliten és per enveja. I tant! Perquè vale que presumptament l'Institució de les Lletres Catalanes va fraccionar contractes i vale que tu la vas dirigir. No, però és que els del Suprem et tenen mania i et volen jutjar per indepe. Gràcies, Lauri. Ja ho saps. Jo a tope amb tu, perquè tu i jo som BFF. Borràs fa que flipes. No! Borràs flipa que fuà! Que bé m'ha anat parlar amb vosaltres. Sou meravelloses. Laurem-nos. Laurem-nos. Bé, però no ens confiem, eh? Perquè les enquestes diuen que guanyarà Esquerra. Ei, Peri! Oi que sóc el candidat més carismàtic d'Esquerra? Sí. Però perquè ets l'únic. Ah, ja em serveix. Montserrat, tenim un problema. Has tornat a embossar el vàter. Mira que t'ho he dit, Miquel, que no et pots fotre un panetone sencer per esmorzar, però tu a la teva, noi. Carinyo, és com una magdalena gran, però no és això. És el nen. El nen? Què ha passat? Bullying? Drogues? Una secta? Pitjor. El nostre fill se'ns ha fet autònom. Què? No. En Miquelet! Miquelet, ràpid, vine! I porta un got d'aigua! Vaig. Carinyo. Mama. Mama. Oh, quina set dona el panetone, tu. Toquem una ambulància o alguna cosa. No, home, no. Espavila'm uns copets a la cara. Mama. Ei, desperta. Mama, va. Mira. Vine, hola. Miguelet. Sí. És cert, això? De debò que t'has fet autònom? Sí. Què passa? Vull ser emprenedor. A veure, jo entenc que estàs en una edat que busques adrenalina, però si t'agrada el risc, no sé, fes puenting o paracaigudisme o nedar amb taurons, però autònom. Això d'emprendre de casa no ho ha tret, No, de tu segur que no. Si tu l'únic emprenedor que has fet és posar dos mitjons en una bola perquè no es desemparellessin a la rentadora. I funciona? Com a mínim tindràs un ofici. Soc youtuber. I m'he hagut de donar d'alta per cobrar els royalties. Tants esforços posats en tu, i així ens ho pagues? Has vist el que li has fet a ta mare? Mentre visquis sota aquest sostre, no faràs cap autoliquidació de l'IVA trimestral, m'has entès? Mira, no pateixis! Me n'aniré a veure al meu local que m'he llogat el 22 arroba. Un local i tot? Un local i tot? Sí! Miquel, fes alguna cosa! Tens raó. Vas a comprar un panetone, no? Alguna cosa haurem de berenar, no? Hombre, Carmen, venía a felicitar a Pedro por los presupuestos. ¿Está dentro? Sí, pero déjalo. Está muy ocupado explicándole a Felipe y a los otros varones por qué hemos pactado los presupuestos con los abarchales y con vosotros. ¡Buen siguiente! ¡Sujétamelo! ¡Dale, Felipe, dale! Pues suena igual que cuando Aragonés le contó a los militantes de Esquerra nuestro pacto con vosotros, porque mucha gente duda de que los 3.000 millones vayan a llegar. ¿Cómo no van a llegar? Si este pacto es sagrado. Además, vosotros sois nuestros socios proletarios. Supongo que quieres decir prioritarios. Eso he dicho. Y digan lo que digan, tenéis nuestra lealtad absoluta. ¡Coño, Inés! ¡Qué alegría verte! ¿Con quién hablabas? Con nadie. Estaba hablando sola. Ya sabes que estoy un poco cucú. ¡Qué móvil más bonito! Sí, es del Black Friday. Me encanta. Creo que Rufián tiene un igual. Pues si le gusta Rufián, es una mierda. Como vuestros presupuestos pactados con etarras y separatistas. Tú estás muy cabrea, ¿eh? Bueno, un poco más que normalmente, pero tampoco eres Lina Morgan. Oye, mira, tranquila, porque la legislatura es muy larga y tarde o temprano os vamos a necesitar, porque al colecta le vamos a dar puerta. ¡Hombre, Pablo! Me pillas saliendo del lavabo. Pero si es el de hombres.
Y guardar. Mira que eres antiguo. Y tú no eras el progre. Mira, Pablo, hay algo que no acabo de entender. Si en todos los gas del Polonia dicen que no pintan nada, ¿cómo nos la has colado para que pactemos con quien tú querías? Porque penséis lo que penséis, no soy el tonto útil del gobierno. Claro, claro, nunca hemos pensado que fueras útil. Por cierto, ¿qué propuestas tienes tú para el futuro? Pues había pensado que a lo mejor... Mira, ¿sabes qué? Mejor se lo cuentas a Pedro, que está con unos amigos. Venga. ¿Qué faltaba? ¡Vete pa' acá! ¡Chulo ahí! Y qué bien que se lo pasa la juventud, ¿eh? Pero lo importante es que hemos finiquitado los presupuestos de Mentor. Cristóbal, macho, os sentimos mucho. Gracias por venir. No, tranquilo. Tampoco teníamos otra cosa que hacer. 3 añitos que tenía. A ver, es el triple de lo que viven unos presupuestos normales. Poco a poco va desapareciendo nuestra obra de gobierno. ¿Qué queda de nuestro mandato? No mucho, la verdad. La reforma laboral y el overbooking en Yedoners. Me da miedo que la gente se olvide de nosotros. ¿Cómo van a olvidarte, Mariano? Que si los chuches, lo del vecino que elige el alcalde, lo de somos sentimientos y tenemos personas, las risas que le regalaste a los españoles no se las va a dar ningún otro presidente. ¡No! ¡Me niego! El del PP no fue un gobierno de risa. Hicimos grandes cosas. Una, redistribución de la riqueza. Sí, en forma de sobres. Dos, generamos puestos de trabajo. Cierto, a todos los abogados de la Gürtel. Y tres, modernizamos España. Es verdad, tras lo de Bárcenas hubo que renovar todos los ordenadores. ¿Pero tú con qué más? No lo sé, es que estoy muy afectado con lo de los presupuestos. Venga, va, no nos desanimemos. Vamos a echarnos unas copas, venga, yo invito. ¡Esta es mi Soraya! Mariano, ¿vienes? No, ir. Ahora os atrapo. Es que quiero aprovechar para homenajear a un viejo amigo. Tú me ayudaste mucho durante el mandato, pero no pudiste soportar tanta presión. Te lo agradezco mucho. Y a ti también, Logopeda 2. Y a ti, por supuesto, Logopeda 3. Y por supuesto también, Logopeda 4. ¿Cómo no? Logopeda 5. Gracias también, Logopeda 6. Y al 7. Y al 8. Y al 9 también. Y cómo no, al 10. Querido español, seguro que has oído hablar de que si la vacuna de Oxford, la china, la rusa... ¡Vacunas extranjeras! La vacuna para los españoles tiene que ser española. Es por eso que desde nuestros laboratorios hemos creado la Voxcuna. Para crear la Voxcuna hemos contactado con los mejores científicos españoles y les hemos pedido el teléfono de sus cuñados. ¿Qué? ¿Cómo va esa vacuna? Está mirando por la lupota esta gorda y esto del coronavirus es como una gripe. Entonces lo que haremos es, le pondremos un poco de vacuna de la gripe, ahí está, un frenador y soberano a... ¡Que lo cura todo! Perdón, me parece que esto no va... ¡Que te calles, empollón! La Voxcuna actúa contra el coronavirus atacando como solo sabría hacerlo una vacuna española. Vean. Viru, ¿qué pasa? ¿Qué miras? ¿Te gusta mi sistema inmunológico, ¿eh? Anda, tira pa' la China, payaso. ¡Que te meto así! Para administrarla, hemos ideado un revolucionario método. La vacuna de Lidia. ¡Soy el niño de la COVID! La Voxcuna tiene una efectividad del 300% y también te inmuniza del catalán, el homosexualismo y Venezuela. Adquiere ya la genuina vacuna española, que viene con tapa gratis. Y recuerda, soy español. ¿Qué quieres que te cure? Disculpe, pero esta vacuna ya la ha aprobado la Agencia del Medicamento. ¡Que te calles! ¡Que es tu novia la Agencia del Medicamento! ¡Tira por la biblioteca ya! Voxcuna! I després, Ayuso presenta el seu paradís fiscal a...
Polònia. En España, los arcoíris también son radiales. Seguidme, os llevaré hacia allí. Lejos en la meseta hay un lugar donde muchos impuestos vas a poder ahorrar. El govern ha reconegut que no té prou diners per indemnitzar els negocis afectats per la pandèmia. Però quins problemes econòmics tenia el govern ara fa 6 anys? Has dit que vols recuperar la paga extra dels funcionaris, oi? Ho he dit, sí. Perfecte. Però en Rajoy no ens vol ampliar el marge de dèficit, no? No, no vol. Ja. I si allà no baixen del burro, calcules que ens falten uns 4.000 milions, és així? Cèntim amunt, cèntim avall, sí. Però l'Estat no ens farà cap avançament. Nanai. Interessant tot plegat. No sóc un gran expert en economia, però pot ser que tinguem un bon merder entre mans? Vols la resposta curta o la llarga? La curta. Sí. I la llarga? Sí. Com coi ens ho farem? No tinc prou estelades per tapar tot això. Tranquil, president. Deixa-ho tot a les meves mans. De tot el govern i dels convergents, té tots els marrons i els cabells rebels. Amb un pressupost s'haurà de barallar, i si no se'n surt li queda retallar. Ei, masco, masco, man, què serà el següent? Posi un hospital o estalviar en serveis socials? Masco, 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 man. Ei, al final hauràs de privatitzar la Generalitat o patrocinar el pati dels trongers. Masco, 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 man. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Després de l'intent de Kilian Jornet de superar el rècord del món fent voltes a una pista d'atletisme, avui un grup de tertulians ha intentat batre un altre rècord. El rècord de donar voltes a un mateix tema. En aquest cas, a les mesures contra el coronavirus. Els restaurants ja han obert. Ens hem precipitat. 1, 2, 3, va! Oh, no! No ens hem precipitat! A veure, no podem pretendre que aquesta gent visqui de l'aire! D'acord, Pilar, però no podem obviar que quan van tancar els restaurants i els bars van baixar els contagis. Ja portem 3 hores de tertúlia. Hem d'anar amb compte. Poden aparèixer les primeres lesions. Alerta, rompa la llengua! Oh! Tu segueix parlant, jo li poso el reflex! Va, no us atureu! A partir de la 8a hora, els participants han començat a desvariejar. I a Barcelona hi ha un restaurant que es diu Pa Comer Algo... Que... Ara... No és que es digui Paco, ara ho pillo! És Pa Comer Algo! Finalment, quan portaven 10 hores donant voltes a un mateix tema, han hagut d'abandonar per un accident inesperat. Un tertulià li ha donat la raó a un altre. Doncs tens raó. Home! No! Oh! No pot ser! Si estem d'acord, això se'n va anar a risc! Ha estat un fracàs titànic, challengèric, Marta Pascàlic. Però sempre els queda el consol de saber que l'anterior rècord també el tenien ells. El rècord d'estar 2.920 dies donant voltes al procés. Home! Però és que allò era molt fàcil, que llavors anàvem tots dopats. Un altre, un altre. En què s'assemblen Maradona i Lluís Companys, Tiempo? No ho sé. En què els dos són al cel per uns tiros. Humor indepe, humor indepe. Escolta, va,
És veritat que la reforma del delicte de sedició va per llarg? Ja n'he parlat amb la ministra i et puc assegurar que el delicte de sedició es reformarà passat festes. Ah, gener, Això vol dir que els presos polítics podran fer campanya electoral. No m'has entès bé. Vull dir que serà després de les eleccions. Cony de parar, tu. És que havia entès passat festes. Sí, és el que dic. Ah, bueno. Però és que per mi les eleccions seran una festa. Que no has vist les enquestes? Nosaltres no volem fer enfadar els votants que venen de Ciutadans, eh? Pensa una cosa. Pensa que si ells surten, pam, ells tornen, eh? Humor sociata. Estàs dient que esteu endarrerint la reforma perquè no es perjudiqui electoralment? No he conegut ningú tan maquiavèlic. I vaig conèixer Maquiavel. Ah, jo només dic que és important respectar els terminis, eh? Primer no són les festes i després les rebajes. Però és que el que passa que els presos polítics porten ja més de 3 anys a la presó. Bueno, i el PSC porta 10 anys sense tocar poder. A veure, una mica de respecte, o què? Mira, ara enganxaria tots els trossets del carnet del PSC, tot, només per una cosa. Per tornar-lo a estripar. Ai, caràcter. Hola, em dic Agatha Mary Clarice Miller, però segur que em coneixereu pel pseudònim que em vaig posar inspirat en la meva bixeta. La gata Christie! Soc escriptora i dramaturga de renom internacional gràcies als meus coneixements de criminalística. Aquí s'ha comès un crim. Qui ha sigut el merda que s'ha acabat l'últim flam? Soc tan bona en el gènere policíac que vaig rebre diversos premis Edgar Allan Poe, el premi Anthony, el millor escriptor del segle, i vaig ser 36 vegades campiona mundial de Cluedo. Comencem. Ha sigut la Mary amb el canelobre a la biblioteca. El George amb una grapadora al lavabo. En Brian amb una bossa de pèsols al pàrquing del pont aeri. Però si estem jugant al parxís. Ah, vale. Doncs et mato aquesta. La qüestió és que hi hagi molts. També és veritat que són jocs força fàcils perquè el culpable acostuma a ser sempre majordom, eh? Vol que li prepari el te? Per enverinar-me, oi, fill de p***? Eh? Confessa! La veritat és que el vaig contractar per, si mai he de matar algú, carregar-li el mort a ell, saps? Oh. Però què fas encara aquí? Fora! Assassí! Tinc un sisè sentit per descobrir culpables. Soc molt perspicaç. Oi? Algú s'ha tirat un pet? Està claríssim. Bé. Tot apunta que està amb vostè, Lady Marjorie, i ja sap que a mi no se m'escapa res. Se m'havia escapat a mi. Les meves novel·les són molt variades, eh? Mira, Assassinat a Hickory Road. Aquesta està bé. Al final reuneixo tots els sospitosos i descobreixo qui és l'assassí, eh? Assassinat a Bradley's News. El mateix, eh? Assassinat al camp de golf. Més o menys. I assassinat a l'Orient Express. Vale, si fa no fa, totes s'assemblen. Però amb petites variacions, Bueno, com les cançons de Charango, Vull dir que... Hòstia! Algú s'ha carregat aquest paio, eh? D'aquí no es mou ningú fins que no surti l'assassí. L'illa, al centre de Polònia. Sobretot preocupa l'ocupació de les UCIs i es tem que els hospitals no puguin aguantar una... Jo no entenc com el sistema sanitari, a la més mínima que hi ha un problema, es col·lapsa. És un misteri. Per cert, tot això ho he passat com a despeses i ens estalviarem una pasta en impostos. Perfecte. Perfecte, perquè és una vergonya el que et cobren aquí per tenir una empresa, Hola, me llamo Isabel y están ustedes de enhorabuena. ¿Han pensado alguna vez en empadronarse en Madrid? Anar a viure
a Madrid, no. No, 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 empadronarse. Luego ustedes vayan a vivir donde les salga del toto. Pero si se empadronan en Madrid, les eliminamos el impuesto del patrimonio y les regalamos una batería de cocina, una suscripción en La Razón y un menú del Telepizza. Escolta, ¿i això que està fent no és dumping fiscal? A ver, en todas partes se hace dumping. Però això és legal. Shhh. És màgia. Seguidme. Sigamos el arco iris hacia Madrid. ¿Y cómo sabe que porta fins a Madrid? Porque todos los arcoíris van a Madrid. En España, los arcoíris también son radiales. Seguidme. Os llevaré hacia allí. Lejos en la meseta hay un lugar. Impuestos vas a poder ahorrar. Ah, mira, és la ciutat màgica de Madrid. Si tu pagas impuestos en Madrid, pero vives muy lejos, esto es un win, win. Home, així clar que es buida Espanya. Aquí tenemos ministerios, Primark y bandera roji. Voilà. Sierra de libertades es Madrid. La si tienes dinerín. Què? Què me dices? Que ens has convençut. Tributarem a Madrid. Som una empresa petitona, però tot el que sigui estalviar uns eurets... ¿Cómo que una empresa pequeña? Pensaba que teníais una gran fortuna. Anda, que os den! ¡Y me debéis el viaje! ¡Soy el niño de la me torno, perdó. Amb càmeres de videovigilància i sistemes d'escolta... Calli, calli! Ha quedat o no ha quedat? Pues no. Oh, Assassí! Quina merda! Què és aquesta merda? Les contó a los militares de Esquerra. Hola, los militares, ¿eh? Al loro. ¡Ten! No, Borràs. Ai. Y tarde o temprano os vamos a necesitar porque al coleta le vamos a dar puerta. Dos de oro. Perdona, Pilar. Ya sé que estoy un poco cucú. ¿Ves? Y tengo poder. Avui descobrirem moltes coses, com per exemple... Bé, la seva feina, no fotem.